Benvinguts a l'Itabut Vita. Avui ens acompanya la Carme Font. De veritat que és d'aquelles persones que no sabria com descriure-la. Podria dir que és una ripollesa de cap a peus, activista cultural, però sobretot la definiria com la presidenta del Cercle Filatèlic i Numismàtic de Ripoll, i ho és des de fa més de 40 anys, i això, 40 anys, una dona representant una entitat l'hem de posar en boga. Carme, gràcies per acceptar. De veritat que és difícil d'incloure en un calaix, per dir-t'ho d'alguna manera. Sí, més aviat ja m'ho reconeix. Una cosa rara ho soc. Una cosa rara. Precisament, qui és la Carme Font? Com et descriuries? Posa-me en compte, jo soc un entusiasme. Si una persona em diu una cosa, no hi penso, pam, ja m'hi tiro. Això sóc, tinc aquest pronto, i més m'agrada, modèstia a part, col·laborar amb la gent, m'encanta. Deia que ets una ripollesa de cap a peus. Tu vas néixer a Ripoll o la teva família és de Ripoll? No sé com hem de preguntar això. Cap, jo sóc filla de Banyoles, es veu, allà on hi ha aigua i tot això. Jo no nedo. No nedes, però és d'un lloc d'aigua, ja hem com sentint això. I com veniu a parar a Ripoll? Per culpa, exactament, perquè el meu pare, en Pau Descansi, tenia una tocineria i resulta que els embotits no s'assecaven per la humitat del llac. O sigui, som aquí pel llac de Banyoles. I resulta que vam anar a un puesto que hi hagués aire, que fos fresc, que es ventilés l'embotit i es pogués assecar. I ho va ben triar, va venir aquí dalt la meva mare, això se li va semblar un tomb impressionant. Perquè, clar, allò, aquell aplanar, aquell pla, i venir aquí muntanyes, clar, se li va radical. Fotre costa amunt, això. I tu recordes l'infantesa de Banyoles? No, perquè jo tenia, vaig venir aquí a Ripoll, que tenia 2 anys. No, no ho recordo. I com és la teva infantesa a Ripoll? Estupenda, jo molt bé, perquè sempre jo soc d'allà, de Diemne, al barri del Ninot. Vivia allà davant dels amics, doncs aleshores tinc que dir, tinc un gran record de tots els amics que vaig tenir i que vaig jugar pel carrer, que llavors se jugava al carrer, els tinc tots aquí. I els hi guardo tots un gran record, en tinc que ja malauradament no estan ni amb nosaltres, i ho guardo molt bé, molt bé, molt bé, tinc un gran record de tots. Jugàveu al carrer? Al carrer, és clar. Que s'ha perdut això, s'ha de recuperar aquella... Perquè de vegades unia nens petits, nens grans, sí. Unia nens de moltes edats, això s'hauria de recuperar, potser, sí, no? Sí, bueno, no sé, ha canviat molt el temps, la això ha canviat molt, i crec que no, ara no donaria resultat. Primerament, no hi havia cotxes, o sigui, podia jugar allà tranquil·lament, passava un carro... A què jugàveu? A què jugàvem? Bueno, jo futbol. En sèrio? Ja m'has dit que eres una gran esportista, però mira que el futbol no t'imaginava, sí, darrere una, bueno, pilota. Sí, bueno, i futbol, i després quedaràs, encara que quedaràs una mica més sorpresa, i jugava amb el Pere Casas, amb el, vull dir, jugava amb la Conxita Bori, vull dir, moltíssima gent que d'allà del barri jugàvem així, espontàniament. Jugàvem al futbol, baixava en patinet, aquella baixada, posa tota bufa. En bicicleta també, i pensa que en bicicleta jo posava aquella carretera d'Olot sense asfaltar, posava els peus al manillar i baixava així, i al meu pare li deien, Font, la teva filla es fotrà una castanya. I la castanya me la vaig donar, vaig anar de dreta amb una paret, i mira que encara aquí tinc, m'han de donar uns quants punts, però jo tossuda, vull dir que... Eres temerària de petita, així? Sí, més aviat sí. Bueno, ara també ho ets una mica, Carme, ets, sí, d'aquelles persones que si hem d'anar anem-hi amb totes, no? Sí, mira, però el que dius, deixa'm dir una cosa com a anècdota, el club petí, que molta gent no sabran pas això, Ripoll, un dels primers partits que van fer, no em digues el per què es va lesionar el porter. El meu amic, en Pau Descansi, Pere Casas, em va venir a buscar a casa i em diu, hauries de venir a la pista jardín, que hauries de fer de portera, sense jonalleres, sense res, jo fent de portera del Club Patí Ripoll. De l'hoquei? De hoquei. De fer de portera. I tu en tenies idea? No, bueno, de patinar sí. De patinar, ja, però sí, però de parar? No, ni idea, però sí, jo per baix, per alt. Bueno, va anar bastant bé, però espera't, aquell partit va anar bé i no vaig pas dir res a casa meu jo, perquè jo vaig anar a la pista a patinar, representava. A la segona vegada, pues, aquell porter, que ara no estava bé, i em van tornar a posar. Vaig per despejar una pilota amb fom, caic, aterrisso per davant, se'm va posar un genoll així, arribo a casa meu, i el meu pare em va acompanyar, el pobre Pere, i em diu, de com vens? I jo dic, d'allà. I tu qui t'ha donat permís? Em va confirmar, i després de la confirmació, cap a veure el doctor Baquer, ja em van arreglar el genoll.
Déu-n'hi-do, eh? Carme, tens... Té, ara, i més, més ben dit que mai, tens cops molt amagats, eh? Molt, de veritat. Si sapigués, ets una caixeta de sorpreses, sí. Perquè vas desmuntant i vas trobant capes de la teva personalitat i de la teva vivència, que sincerament ni me les imaginava, com que m'han dit que ets de les primeres tenistes de Ripoll. Com va anar això? Bueno, primeres tenistes... Bueno, ja a nivell sí, amateur. Sí. Amateur, sí, bueno, doncs, perquè van començar aquí a la Solana a començar a jugar a tenis, després es va poder comprar a base de socis i així, allà on és actualment, i doncs em va entusiasmar, i això del deport sempre m'ha agradat. I vaig començar sense... He tingut mai cap classe de res, eh? Mai. Ets autodidacta. Llavors em posava allà, doncs mira, anar jugant. Per cert, em van trencar el nas jugant a... Tens algun tros del cos que no t'haguis trencat fent esport? Em van trencar un cop de raqueta una mica meva que encara hi és, que es cada volta per aquí, més que no digui el nom, perquè ja poder, ho passaria malament. Doncs mira, en comptes em jugava en dobles, i vaig dir, no, aquesta cada vegada me la matxacaven amb ella, dic, com passi la pilota aquí, ja aniré jo, i els matxaré davant. No em va entendre, passo jo, fot cop de raqueta, això aquí, i estossada, i l'ambulància en marxa. De veritat, Carme, que el que no et passa a tu no li passa a ningú. Bon esportista, bon estudiant? Regular, sí, bé, sí, ho provava sempre, sí. Però feien comerç, no feien batxillerat. Però t'agradava? Segons quines assignatures, sí. Per exemple, la història m'entusiasmava, sempre ja tenia això. En canvi, les matemàtiques les aprovava, tinc que dir la veritat, però bé, bé. Però t'hagués agradat, explicaràs que a l'època es feia comerç, que és la que... Sí, no vaig fer comerç, jo vaig fer comerç, eh? Que habitualment és el que les noies anàveu a estudiar, sí, sí, que anàveu sí. a fer l'examen a Barcelona. No, Barcelona. Vaig fer comerç i em vaig provar per cursos, vull dir, bé, normal. Però t'hagués agradat estudiar alguna altra cosa o fer alguna altra cosa més enllà del comerç? Hi havia alguna cosa que diguis, home, si hagués tornat a triar jo hagués triat això, o si m'haguessin deixat triar hagués triat això? Sí, potser m'hagués agradat poder... Jo dic farmàcia, per dir alguna cosa, però m'hagués agradat. Però no, no, però em sembla que ja anàvem conscienciats amb l'ambient que vivíem. Que et tocava fer això? Sí, sí, sí. Vull dir que la gent això ja ho fàvem... Tenies l'empresa familiar que es dedica als embotits, sí. Els embotits Font. Per què no vas acabar treballant allà? Semblaria que jo t'hagués sí, ubicat, si sí, t'hagués hagut d'anar no. a buscar algun lloc, t'hagués ubicat allà. Per què no a l'empresa familiar? Perquè no, bueno, no, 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 per res, hi anava el meu pare, en Pau Descans, i el meu germà, també, i vull dir que no, ja no, o sigui, no, és que no, no, ja no hi entrava, vull dir, costava d'entrar-hi, vull dir, no costava entrar a aquesta empresa. No era gaire, algunes empreses de Ripoll Textil sí que tenia, jo tenia amigues meves que estaven d'escriventes amb empreses, eh? Però no, llavors havies d'anar... Aprendre de cosir, hi havia una sèrie de coses que eren reglamentàries. Ja, què havies de fer? Anar a aprendre de cosir, que anava allà a la peix. Ja no la compleixo. Una. Dos, havia d'anar a aprendre de planxar. No perquè això de mi donar, que abans se m'hi donaven els colls de les camises dels senyors. I el meu pare amb això sí que era de pagès, però carai, el coll havia d'estar planxant. No podia haver-hi cap arruga aquí. Sí, es havia de planxar d'aquí cap aquí. Si feies d'aquí cap avall, l'arruga quedava aquí baix. O sigui, també té la seva tàctica. Sí. Jo, cap de les dues les compleixo. Ni sé planxar bé, ni sé cosir bé. Què més havíem d'aprendre? Bueno, doncs, bueno, això el que havíem d'aprendre. Anava a brodar, també havia de brodar, que anava a Cala Colomoric, a la carretera de Sant Joan, a brodar a màquina. Sí? A màquina, eh? I després jo anava a dibuix, perquè això del dibuix sempre m'ha entusiasmat. T'agrada dibuixar? Sí, molt. Què t'agrada dibuixar? Sí, dibuixes... Dibuixar i pintar, he pintat bastant. Què t'agrada fer? Fer? Tot, més aviat tot, sí. No, tant paisatge com figura. Vaig fer una exposició, vaig vendre tot i vaig plegar. Ja en tornem i recapitulem. Tu pintes, sí. Et poses a fer una exposició. Sí. Primera exposició que fas. Sí. Que mostra... A quin any ens situem, més o menys, això? Ui, això devia ser entre els 60, 50, el centre dels 50 als 60. Vale, 50-60. 60, sí, 50-60. Tenim una exposició sí. amb els quadres... A la sala de l'Abat Sant Just, sí, la vam fer baix. La gent li agrada el que proposes? Sí. Ho vens tot? Sí. I s'ha acabat aquí la carrera sí. artística de la Carme Font? Sí, jo he pintat alguna cosa, jo m'hi he pintat... Bueno, copiava, volia copiar, per exemple, en Goya, copiava. I els que vaig vendre més que tot eren els de la carretera de les Llosses. Vaig anar a pintar... I també vaig anar a Bruguera. I a Caralps. I què ho fa, que no, mai més? Sí, sí, però com que llavors ja van néixer les criatures, vull dir que tot això ja m'ha quedat estroncat. Quan neixen els dos nens et canvia la vida?
Home, sí, perquè estàs una temporada que estàs... Tens que cuidar-te de la mainada, vull dir que tens... Sí, sí. Sí, canvia, canvia. Bé, almenys a mi em va canviar. Ara m'explicaves i et deia, jo t'hagués anat a buscar l'empresa familiar, però em vas dir no, no. No, per res, però és que normal. Jo estava a casa, cuidava els nens, però llavors engegueu una empresa. Entès? No. Doncs així, què vas fer després, Carme? Oh, no, després, més endavant, per situacions, vaig anar al MADI, que vaig fer de dependent allà al llibre. Però el MADI què és? Perquè, clar, tu ho dius molt convençuda, però jo tinc 31 anys i el MADI em sembla que no l'he vist. El llibreria MADI, que allà al costat de Cala Loreto. Jo no. A la teva mare, sí. Segur, però què era el MADI? I a la teva àvia, en Pau Descansi, que és molt amiga meva, l'Agustina també. Segurament. I què era el MADI? MADI venia amb llibres del col·legi, llibretes, llàpids, o sigui, tot el que era referent al món aquest dels col·legis. I tu allà feies de dependenta? De dependenta, I s'aprèn a darrere de... Molt. Jo he après molt. I estic molt agraïda a tota la gent. Sí, perquè tractes amb molta gent... I a vegades veus una cosa i veus l'opinió d'un altre, dius, caram, això no és pas com ho veies. He après. Els hi dono molt les gràcies. Han passat molta gent per allà. No sé si tens alguna anècdota en especial que diguis, ostres, aquell dia em va passar això i no se m'oblidarà mai a la meva vida. Bé, si és de retruc, no. El que puc dir-te ara és una cosa que em passa molt curiosa. Passen gent gran i nois, que ja inclús són pares. Dius, Carme, i penso, qui diables deu ser aquest? I llavors, esclar, un dia parlant, sí, home, que jo venia, que em vas donar el llapis, em vas donar una pega dolça. Vull dir, és maco, m'agrada. Que et recordin. Et deia al principi del programa, i jo això ho vull recalcar, fa més de 40 anys que ets la presidenta del Cercle Filatèlic i Numismàtic de Ripoll, sent dona, en una època que les dones normalment no encapçalaven entitats, com hi arribes a l'entitat i com arribes a la presidència? Molt fàcil, perquè la persona que ho portava, el senyor Pujolà, que va començar allà a la biblioteca Lambert Mata, que anava a canviar quatre cellos allà fora els diumenges, va plegar perquè es va traslladar fora de Ripoll. I aleshores allò va quedar penjat. I en comptes d'allà vam dir, ara on anirem? I vam anar una temporada, perquè els vam anar a demanar a la Lira, l'antiga Lira. I qui ho va fer? Ah, no, no, no. Bueno, tu, cuida-te'n uns... Bueno, jo per un parell, tres mesos, ja ho portaré. Caram, si em descuido. De 3 mesos a 40 anys hi van uns quants anys, Carme? Sí, o sigui, però ho intento de fer-me al camp. Però no et deixen. Bueno, i ara ja m'imagino que m'acabarem, jo i el cell, ho sé, perquè és com que s'estan... Quants segells tens tu a casa? Quanta gent hi tens? Segells, segells. No és la quantitat de segells. És la qualitat. Bé, jo feia el que sortien de correus, però més aviat jo el que més m'agrada és tenir la història postal de Ripoll, o i de la comarca. Perquè això considero que un dia que jo ja no hi sigui, això en un arxiu sempre sabrà el que portarà la memòria del que circulava, el que és la història dels pobles. Perquè portava la marca, perquè, per exemple, el trajecte del tren posava una marca en volant, que deia Barcelona-Puigcerdà, Tour de Querol, tanto. Jo no vull... Soc un rodalies una mica raro, jo, sempre parlo del tren, si no té meva mare aquí, ara ja ho veuria. Un rodalies raro som, què? Un rodalies que va a la Tour de Querol, jo no ho he vist mai, un rodalies així. I els segells? Tu parles de la història de Ripoll, però també has aconseguit que la història de la Ripoll apareixi als segells. És a dir, si gran part del nom Ripoll s'ha vist en els segells de Correus, li hem de donar gràcies a la Carme Font i jo t'ho reconeixo. No ho reconeixo, però això sí, perquè he sigut molt empipadora, perquè des del primer que vaig aconseguir, que va ser el meu parent, en Guifré el Pelós, dic el meu parent cometes. És que això del... Explica-lo dels ossos, perquè això sí que ho has d'explicar. El què? Els ossos són allà dintre. I què hi ha més a dintre de la caixa dels ossos? Home, hi ha un pergamí, amb el nom dels que vam començar a la tomba. I quin nom hi ha? Oh, hi ha el senyor Calde, hi ha Concepció Ferrer. Hi ha algun més, no? Sí, bueno, entre mig m'hi van fotre a mi. O sigui, ja tens mig peu a la tomba. No, jo estic allà dintre. Fa temps que estic en una tomba. Jo quan veig la gent que van a visitar la tomba penso, mira, un altre que em ve a veure. Bueno, mira... Però és molt maco de veure que em venen a veure, eh? Que em venen a veure. Però tampoc ho saben gaire gent, que et va rebre. No, oia, bé... És que ara m'imagino la situació d'anar a veure la tomba i veure el pergamí. Veig, mira, que no em venen a veure. Estic contenta. Ai, senyor, que...
parlàvem dels segells, això que dèiem... El vaig fer sortir, va sortir amb un segell, en Guifré. El teu parell el vas fer sortir en un segell. I després que me'l van denegar, no vulguis veure. Però jo sempre li dic, dec tenir una fada, o el meu parent, que és en Guifré, que ja em deu vigilar, perquè me'l van denegar a Madrid, no el vulgueu pas veure. Fins que un dia em telefonen de Madrid, és molt bona aquesta història, i em diuen, senyor Carmen Fols, sí, vostè ha sol·licitat un segell, sí. ¿Le sería posible estar en Madrid mañana por la mañana? ¿Això quina hora era? De mañana por la mañana vol dir... Això m'ho diuen a la tarda. De, sí. De, i vols demà de matí que hagués d'anar a Madrid. Sí. Com si, jo, com si fos aquí mateix. I dic, no hi ha ningú problema. Jo m'agafo el d'això, el teletren, o m'agafo el cotxe, no ho recordo. Vaig agafar l'avió cap a Madrid, vaig a la Direcció General de Correus de Madrid, sorpresa, sorpresa. Jo sempre dic, tinc una fada darrere. La cobro a la porta, bueno, em porten amb el director general de Correus. La cobro a la porta, diu, què diuen els de Ripoll? Em vaig quedar de pasta de boniato. I dic, dius que jo sóc fill de Ripoll. He vist que li havien de negar, què demana vostè? I dic, això. I diu, agafa el telèfon, al cap d'un rato d'haver enraonat amb ell, diu, va telefonar a la casa de la Moneda, diu, viene doña Carmen, atiéndale como se merece. Que compleix el que ella pida. Vaig arribar com si arribés al Sa de Pèrsia. Quasi tothom no tindria pas alineat. Però sí, sí, em van fer això i no solament va venir això, inclús va venir ell, el director general, va venir aquí. I resulta íntim amic del senyor Eduard Soler. Perquè veu acunyar monedes des de Ripoll. Bueno, aquesta vegada no, aquesta vegada no. O sigui que aquesta vegada es va fer a baix, com es diu, a la caixa de pensions, vam fer el segell, vam sortir el segell, va venir l'Eduard Soler, el va venir a saludar, perquè va dir, ell em va dir al director general, jo no ho sabia pas tot això, diu, és molt amic meu, i sí, sí, llavors vam fer un dinar inclús aquí a la Solana, vull dir que molt bé. A partir de llavors, inclús quan vam sortir l'arma de foc de Ripoll, ja, que el senyor Grells em anava matxacant, que les armes, bueno, no em parava, i vaig dir, bueno, ja miraré què faig. Va poder sortir. Van venir tots aquí, em van portar una màquina, la Taylor, de 8 tonelades, parlo, i van fer monedes a davant de la gent, en bronze. I va venir l'Eduard Soler allà encorosit, bueno, contentíssim, i llavors mira, me'n va fer donar i m'hi va fer un bany que ja l'has vist tu, d'or. Un bany d'or a les monedes. Un bany d'or a les monedes, algunes, Doncs, i no tant, tu, vaig aconseguir una altra cosa, que Europa, el Consell d'Europa, em donés permís per editar per primera vegada, la Catherine Lumière va donar permís perquè es fes un document filatèlic, pagat, financiat per la Comunitat Europea. Què és un document filatèlic per als que no ens entenem? És un document, o sigui, que s'obre i llavors ja, a davant, i tinc el Martinet de la Farga, i al dintre vam posar el segell, però llavors explica tot el procés de Farga catalana. Tot el procés de Farga catalana. Això inclús sí que se'n vam enviar als Estats Units, un tal Morra i un altre que també era un frofo de la indústria aquesta. Bueno, estava contentíssim. Doncs això també es va poder fer bastanta difusió d'això. Doncs, al darrere vam posar l'anagrama del Consell d'Europa, perquè em van dir que ho posés tot el que diguin vostès. Passió per als segells, però també passió pel barri del Ninot, perquè si hem d'associar la Carme Font a un lloc, és el barri del Ninot. Sí, sí. Però hi ha gent que confon una cosa. El barri Ninot es pensa que és ben bé per les falles. Pels ninots que cremem. Sí, i per què és el barri del Ninot? És que hi ha la casa del Ninot a dalt. Hi ha la casa. I tot bé que aquí a Ripoll, quan van inaugurar els gegants, varen fer com un concurs a tot el poble a veure quina plaça o quin carrer guanyaria per adornar, que adornaria millor. I allà, davant de los amigos, hi havia els Blascos que vivien, aquella gent de procedència de València, tenien idea de les falles. Jo era petita, jo tenia 2 anys. Doncs aleshores van fer una falla fantàstica i van guanyar. I esclar, llavors què van fer? Els gegants de Ripoll, a l'hora que els van inaugurar, els van portar allà com a padrins. Però van venir al barri del Ninot, però venia tot perquè deien, on t'han guanyat? I amb el que tenia més nom, era la casa del Ninot de dalt. I sempre més això, però la gent a vegades confonen que es pensa que és pels ninots. No,
És per la casa del Nino. És per la casa del Nino que encara hi és. Molts anys de festa, però també de devoció de Sant Miquel de la Roqueta. Home, perquè sí, també has aconseguit fer les roquetes, que és la... És que, al final, tens idees estrambòtiques, per dir-ho d'alguna manera, però també però genials, perquè tens moneda independent a aquell barri. Teniu moneda independent. I tant, la vam fer, i tant. Tenim la República Independent de Sant Miquel de la Roqueta, que li diem nosaltres en plan divertit. Doncs sí, sí, et fem moneda, bueno, són d'aquestes que cunyem nosaltres, però en col·labora un joier de Ripoll i me'ls fa desinteressadament, eh? Què és Sant Miquel de la Roqueta per tu? Home, per mi, home, té un... Marcel, jo allà a Sant Miquel de la Roqueta ho he viscut molt, perquè ja de petita, i algun veí meu, havíem vist quan allò va quedar destralat, bueno, destralat, o buidat, o rebentat per la Guerra Civil, a dintre hi havia els primers gent que van venir de fora d'Andalusia o d'Extremadura o així, vivien a dintre. A dintre hi vivien tres famílies. És que... a dins de Sant Miquel de la Roqueta hi vivien tres famílies? Tres famílies. I cada una de les famílies, és gros, tenia un absis d'aquells. Tu saps el que és l'absis aquell? Sí, sí, sí. I llavors hi havia una cortina, que sembla que vegi. I un foc, feia un foc al mig. Allà on hi ha el cucurutxo, sí, a baix. Sí. I amb aquell foc feia menjar a cada un d'ells. Però, esclar, jo amb un altre veí, que tots allà ens anàvem mirant encurosits, perquè ens feia, ja veuràs, cosa estranya, feien el foc allà a terra. Jo no l'havia sentit. Ara es va morir, mira, fa un parell d'anys que es va morir un que va néixer allà, i el Joan Marchant, i, pobret, venia cada any, diu, guis, com a casa, aquí és a casa meva. Ostres, però no ho havia sentit pas mai, que hi havia gent que dormís... Bueno, dormís, no, que vivís... I visqués, sí. Perquè, clar, aquí a Ripoll... Allò estava destralat, esclar, no hi havia pas ni el tas ni res. Bé, això la Guerra Civil, que això no ho hem pas vist. No, però va quedar tot destralat. Ens queden pocs minuts del programa, però no m'agradaria deixar de parlar del parxís i de la teràpia del parxís, que tu també t'encarregues d'organitzar aquí una competició de parxís. Què és això de la competició del parxís? Què suposa? Com creus que... Què creus que fa la gent? Però jo et diria que fa il·lusió, companyonia i activar molta gent. Molta gent, i que et diré més, aquests dos anys que hem tingut tot això, inclús l'últim premi no els hem pogut donar, teníem allà posat els guanyadors, perquè, esclar, va quedar tot confinat, no vam poder fer res. Però tant la Teresa, que li, la Teresa Roure, que li val lo que, més de lo que pesa... És molt trempada i una gran animosa. Resulta que s'ha pogut organitzar tot això, però ara, amb tot aquest temps que hem estat en relax, vull dir que no hem pogut fer res, i ara tornen a venir la gent, no hem pogut tornar-ho a engegar com a competició, però sí que reconec una cosa. Molta gent que s'han quedat sols a casa, i això d'haver de sortir per obligació que han d'anar a fer la partida, això va molt bé per aquí, teràpia de cap. Per aquí, per aquí. I per aquí. Perquè queden ja amb tantes hores sols. Ho reconec. Jo, si això es pot aconseguir, que puguem ajudar... Ja, ja no dic que... Jo soc bastant dolenta, jugant. Però vull dir que... També hi va la sort. Però vull dir que sí. Però vull dir que com veus que la gent està allà entusiasmats i que... A mi això m'agrada molt. Carme, d'una cosa que t'agrada, espero que t'agradi. Mirem un vídeo, primer. Prou? Sì, sì. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù, e volavo, volavo, felice, più in alto del sole ed ancora più su. Volare, cap a on volem, Carme, perquè aquesta cançó... A on volem? Sí. No tinc ni idea ara, últimament. Però per què aquesta cançó? O perquè em recorda la meva joventut, com anàvem a ballar. T'agradava? Sí, m'agradava. Aquest, Domenico Modugno, el que el cantava,
I després en Paul Anka també m'agradava molt, que era canadenc, no cantava pas aquesta. Eh? No. Però sí, m'agradava la música. Records de joventut. Sí, records de joventut, i tant. M'ho havia passat molt bé. Ballant? Sí, ballant, sí. O bé anava a casa d'una meva amiga, que tenia el Can Jordan, que dèiem nosaltres, sí, a la Rútia. I ja hi havia molts bons amics i amigues, i tinc un gran record de tots ells, un gran record. Carme, tres preguntes per acabar el programa. Si et perdessis, tinguessis un dia d'aquells que dius, ostres, que malament que estic, necessito anar a algun lloc, on et trobaria? A dalt d'una muntanya. Però quina? O Sant Bartomeu o bé el Catllà. Però no t'hagués anat a buscar ni a un lloc? Sí, jo t'hagués anat a buscar Sant Miquel de la Roqueta, ara m'ho diuen per aquí. Bueno, m'has dit muntanya, eh? No, no, un lloc qualsevol. Ah, qualsevol. No ha de ser muntanya. Ah, bueno, Sant Miquel de la Roqueta, perquè això ja considero que és de la casa. Això és casa. Això és a casa. I si no, una muntanya. Si no, la muntanya. Si en dius una muntanya, doncs tant Sant Bartomeu m'encanta, a més per la tradició que té, de que la gent els tenien confinats ja abans de baixar cap a Ripoll, i que la gent que es morien també els devien enterrant per allà, m'agradaria veure això com va. I després l'altre, el Catllà, que el Catllà, quina verdadera pena, consagrat per l'abat Oliva. Hem celebrat l'any Oliva, fa 2 o 3 anys, i no s'hi ha fet res. És del bisbat, eh? Deia. I llavors aquelles cases, ho sento molt, tot allò de televisió, entenc que hi han de ser-hi, però podien anar a la muntanyeta de darrere, i almenys des d'allà té una vista preciosa. Però vull dir que no... Crec que ens manca una mica d'estima a les coses que d'allà on venim i què som. Ara anava a dir, què és la família per tu? Home, la família és el tot, l'estimo a tots molt, tot. I si t'haguessin de recordar d'alguna manera, com t'agradaria que te'n recordessin? La cara, va intentar col·laborar amb tothom. Ho va intentar-ho. Jo crec que més que intentar-ho ho fas. Sí, bueno, i una altra cosa. El que més estic satisfeta és estar dintre amb en Guifré, això m'entusiasma. Carme, un autèntic plaer, ets una caixa de sorpreses, t'ho he de dir. Sí, jugar a tenis i també, si vols jugar un rato. No. Mira, et diré una cosa, que els de casa no m'hi deixen jugar. No, és que sóc molt dolenta. I em vaig obrir una cella i em van dir, fins aquí la teva carrera tenística. A mi em van trencar el nas. Sí, però em van dir, una i no més. I te'ls escoltes, els de casa? Jo intento fer cas. Ho intento. Tampoc és que els hi faci gaire cas, però ho intento. Amb això sí, perquè ja saben que jo caic ràpid, em faig mal ràpid, doncs no cal que hi posem gaires facilitats perquè em passi. Que és maca. Carme, un plaer, de veritat. Moltes gràcies per invitar-me. I els nostres espectadors ens retrobem la setmana vinent amb un nou convidat, amb una nova història de vida.